Molt bé, la gravació ha començat ara, així que bé, ja hem donat la benvinguda als companys que s'han connectat i esperarem un minutet més, tampoc esperarem molt més, o dos, per veure si es connecta algú més. Després també tenim alguna companya connectada per també fer el seguiment del curs. Tenim Núria i una altra companya que no sabem qui és. Així que jo faig una benvinguda inicial, d'acord? Encara que ja m'heu escoltat, ara que s'està gravant. Francesc i la resta de companyes o companys, benvinguts al webinar en el qual explicarem i presentarem el curs de valencià en línia de nivell A1, anomenat Món A1, i dins de que està inclòs en el projecte Valencià per a tot el món d'Acció Cultural del País Valencià. Ja ens hem presentat, ho tornem a fer. Jo soc Laia, també soc professora dels cursos del Carles Salvador i tenim la nostra companya Alina, que també m'ajudarà a fer la presentació. Hola, bona vesprada. Molt bé. El primer que comentaré simplement és, ho estàvem ara comentant la meva companya Alina, estàvem comentant-ho, quants alumnes fins ara han estat interessats en aquesta plataforma, en aquest curs de nivell A1, i fins ara hem realitzat o han realitzat 869 persones el curs Món A1, de València de nivell A1, i tots aquests hem tingut l'oportunitat de poder seguir tots els continguts i tota l'estructura que ara Lina vos comentarà, i els quals molts també han sol·licitat el certificat del curs, cosa que després també comentarem com serà, com s'ha de sol·licitar. La meva part és simplement presentar-vos una miqueta i presentar el projecte. Ja he dit que hem tingut uns 800 llargs alumnes fins ara. Abans de res m'agradaria, Francesc i companyes, m'agradaria situar una miqueta en el marc comú europeu de les llengües el nivell A1, que tan sols seria alumnes que poden comprendre utilitzar expressions quotidianes i familiars, frases molt senzilles, alumnat que pot presentar-se o presentar una tercera persona, d'acord? Respondre o formular preguntes sobre detalls personals, poc més, i també alumnat que pot interactuar d'una manera senzilla. Aquest seria el resum. Però sí que és cert que és molt important que el professorat de valencià sàpiga contextualitzar i ancorar i entendre el nivell A1. Els objectius d'aquest projecte i d'aquesta plataforma seria que l'alumnat que acabi aquest curs pugui interactuar, tindre un nivell una mica de comprensió oral i de comprensió lectora, però a nivell A1. Això què vol dir? Doncs que l'alumnat, quan acabi el curs, pugui participar en una conversa senzilla, sempre que l'altra persona estigui disposada a repetir el que ha dit o a dir-ho amb altres paraules. És a dir, que sí que ja pot haver complicacions a l'hora de comprendre. I per això és important que l'altra persona pugui ajudar a l'estudiant o el parlant de nivell A1. I pel que fa a la comprensió oral o la comprensió lectora, seria que l'alumnat reconega paraules, expressions molt bàsiques que s'usen habitualment,
d'acord? Entre altres coses. I de comprensió lectora, noms coneguts, frases senzilles o, per exemple, retols, cartells o catàlegs. Res més, això seria un nivell A1, d'acord? No sé si els que sou professors, vos està Francesc o els companys, esteu situant-ho o adaptant-ho a les necessitats del vostre alumnat. Què treballaria l'alumnat fent aquest curs? Pel que fa a la gramàtica, des del punt de vista gramatical, doncs substantius, adjectius, verbs, adverbis, però sempre bàsics i aquells necessaris, tot allò que necessite per poder complir els objectius que hem comentat abans. I respecte al lèxic, doncs, persones, llocs, casa, entorn, hores, dies, mercat, això serien les contextualitzacions, on la botiga o menjar, serveis bàsics, salut i lleure, d'acord? Això és el que se trobarà l'alumnat mentre està fent les activitats, les lliçons, que és així com ho anomenem, d'acord? Ja heu vist i ja ho haureu entès que és un curs en línia que utilitza una plataforma, una aula virtual. La metodologia que utilitzem o que utilitza l'alumne serà treballar les diferents destreses, les que hem comentat, interacció oral, comprensió oral i lectora a través d'activitats autocorrectives, dinàmiques i lúdiques. Per sort, doncs, són vistoses, tenen imatges, recorrem molt a la imatge perquè és un recurs que ajuda molt a l'alumnat per a poder seguir els continguts. La durada posa 50 hores i període de 4 mesos. Això sí que m'agradaria explicar-ho. Clar, l'alumne treballaria unes 50 hores sempre que realment l'alumne vinga amb un nivell 0. Sí que és cert que la majoria dels nostres 800 alumnes que han passat per ací ja venen amb una base de llengua romànica o pot ser d'altres llengües, aleshores és cert que la majoria no han necessitat les 50 hores per acabar el curs ni 4 mesos, ho fan molt ràpidament. Alina potser amb la seva experiència comentarà alguna coseta més. I és molt interessant que una vegada l'alumne acabi aquest curs pot sol·licitar el certificat i aleshores nosaltres acreditem aquesta formació. L'alumne pot presentar allà on necessite un certificat i poder acreditar a la formació de nivell A1 de valencià. A qui va dirigit? Doncs així tenim aquests 3 punts, però podem obrir el ventall, d'acord? Tenim publicat que va a persones d'arreu del món que no entenen ni parlen el valencià, que volen adquirir les habilitats de comprensió i reproducció orals necessàries perquè els permet actuar mínimament en situacions quotidianes. Persones amb necessitats de millorar la seva situació laboral, tot el territori catalanoparlant i que volen acreditar coneixements de valencià, o també persones amb interès propi per a la integració social i lingüística al País Valencià o a tot el territori catalanoparlant. Per què he dit abans obrir el ventall? Doncs perquè això és molt genèric, però podem especificar. Podria servir per a alumnat adolescent, adult? Sí. Infantil, primària, no va dirigit a aquest tipus d'alumnat, a aquesta franja d'edat, però sí que a adolescent, secundària, primària i adults, sobretot, d'acord? Estudiants del sistema educatiu valencià que necessiten aquesta base. Seria un dels objectius o un dels destinataris al qual aniria dirigit aquest curs. No sé si en el teu cas, Francesc, que després ho comentem, que molts alumnes d'aquests 800 han sigut alumnes de l'institut, que en l'assignatura de valencià o en altres optatives han necessitat fer una base de valencià molt bàsica, molt senzilla per a poder a poc avançar. Per què? Doncs perquè han arribat fa molt poc de zones potser més llunyanes i que encara no tenen aquest contacte amb el valencià, ni lèxic, ni fonètic, ni en l'estructura, d'acord? És a dir, sí que seria un alumnat adequat el de secundària, d'acord? Just ara que venia la companya a fer la presentació, se n'ha eixit, però
suposo que ara tornarà a entrar. Molt bé. Ara la nostra companya Lina, que em dirà ara què li ha passat, no passa res, entrarà i vos farà l'explicació de l'estructura dels blocs i dels blocs dels cursos. Exacte, i la tenim. Era una probabilitat, la wifi, i ha sigut just ara. Mira que ens havia passat abans. No et preocupes, Alina, ja sabíem que podia passar, ja estàs així. Sí, ja estic així. Disculpa. Perfecte, t'acabava just, te n'has anat el moment que estava dient ara la nostra companya. Bé, doncs ara la nostra companya això vos mostrarà com s'estructura el curs i els continguts. A veure, bona vesprada de nou. Compartiré la pantalla. El curs està format per 10 blocs. Cada bloc té un nom relacionat amb la temàtica i així treballarem algunes activitats que són les que tenen el nom d'activitat 1, activitat 2 o activitat 3, són de gramàtica. Hi ha dues activitats de comprensió oral, n'hi ha dues o una de comprensió escrita i d'expressió oral i d'interacció també. La novetat d'enguany, per dir-ho així, consisteix en afegir lèxic nou, perquè, com molt bé ha dit Laia abans, és un curs adreçat a les persones de fora del domini lingüístic d'ací i, aleshores, el lèxic hem pensat fer-lo en castellà, òbviament, en romanès, en francès, en ucraïnès, i tenim ara un projecte de l'àrab. Per exemple, no sé si es veu bé la pantalla. Sí, sí, veiem la pissarra. D'acord. Alemany també, sí, i en romanès. D'acord? De tal manera que la gent de fora puga relacionar millor i aprendre millor els conceptes. Després, a la fi de cada bloc, hem posat un reportatge. L'alumnat podrà escoltar el vídeo, que és un programa d'apunt, i també podrà llegir mentre escolta el vídeo. Hem subratllat les paraules que sí que són de nivell i que tenen a veure amb la temàtica perquè puga veure millor i seguir millor el vídeo. També alguns blocs porten una activitat que és Aprenem cantant, on hem incrustat cançons amb lletra i així, bé, cantant sí, segurament la informació es queda millor. Com es completa una lliçó? Per a rebre el certificat del curs, l'alumnat ha de completar el 80%, per a poder fer l'entrevista final i per a contestar a 5 preguntes relacionades amb el nivell i per a rebre el certificat després. Quan s'acabe cada activitat, en cada bloc hem de fer clic en completar. I d'aquesta manera la sessió, l'activitat, el contingut queda registrat, queda completat i així al final apareix el 80%. Se m'escolta? Sí, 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 perfectament. Sí, sí. D'acord? Sí, al final ha d'aparèixer, després de completar un bloc, un contingut, una activitat, hem de tindre això, el xec verd.
D'acord? Al final d'aquests blocs hi ha també com demanar el certificat del curs i més material en línia, d'acord? Que també és material gratuït, sí? Hem incrustat Apunts de Llengua, que és un material en col·laboració amb Apunt i la Generalitat Valenciana, el Punt per Punt, que són uns fascicles de la Universitat d'Alacant, i uns PDFs de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua amb vocabulari de nivell A1. A tot aquest material l'alumnat podrà accedir perfectament després d'acabar el nostre curs. Com es demana el certificat? Sí, com hem vist abans, a realitzar el 80% del contingut del curs i ha d'enviar un correu a la nostra adreça de correu electrònic ccs@cpv.cat i demanar una entrevista, dir que ha completat les lliçons del curs, sí? I nosaltres li donarem una data i una hora en què es puga connectar, quan es puga connectar, per a contestar les 5 preguntes, sí, que estan així, de nivell A1. Una vegada fet això, li enviarem el certificat al correu electrònic. D'acord? No sé si hi ha algun dubte sobre aquesta part. Bé, una de les possibles preguntes, Alina, que poden tindre el professorat o l'alumnat interessat és si és obligatori fer l'entrevista final. Si volen el certificat que acredite la formació, sí. Si volen fer el curs i no acreditar-ho, per curiositat, no és una obligació. No hi ha cap problema, exacte. Perquè, com hem dit, és un curs gratuït i sí que és cert, Alina, que no havia comentat com inscriure's. Així que aprofite ara com inscriure's. El curs és una plataforma gratuïta, per tant, tan sols la persona interessada ha de crear un usuari o amb una adreça electrònica, una contrasenya, i per tant ja es podria registrar. Algunes de les preguntes que ens han fet alguns profes de secundària o d'escoles d'adults ha sigut si cada alumne s'hauria d'enregistrar i fer un compte. I sí, els hem dit que seria el més recomanable. Cada alumne té el seu compte, cada alumne pot veure el seu progrés donant-li a completar, com ha explicat molt bé Alina, i així va veient com va avançant, no? El 10% del curs, 20%, a mesura que se va arrimant ja al 80%, a partir d'ahir ja podria sol·licitar el certificat que acredite aquesta formació. Però això, que enregistrar-se al curs i inscriure's és gratuït i molt senzill. Cas de dubtes tècnics, doncs telefonen al centre o escriuen al centre, se soluciona. Cas de qüestions lingüístiques de l'alumne, escriuen també al centre i un professor o una professora podrà contactar o solucionar. El curs és autocorrectiu, és a dir, i autodidacta, és a dir, no ens necessiten fins al final, però sí que és cert que estar el professorat estem, d'acord? I bé, jo ja simplement per acabar el webinar i l'explicació, sí que m'agradaria comentar que molts dels alumnes, els 800 alumnes que han passat per ací, molts d'ells, gràcies a aquesta formació gratuïta, senzilla, ràpida i còmoda d'accedir, han pogut continuar amb nosaltres o en altres llocs la formació de valencià seguint el nivell A2, B1. També aquesta plataforma ens ha servit moltíssim al professorat del Centre Carles Salvador per donar una base a tots els nostres alumnes de nivell A2 i B1 que no havien passat per el curs, per la plataforma gratuïta, però sí que veiem que es feia falta. Aleshores, ens ha ajudat moltíssim a consolidar una bona base i així poder anar continuant.
d'acord? Fixeu-vos que una de les destreses que menys es treballa és l'expressió... Tenim una companya nova. Una de les destreses que menys s'ha treballat és l'expressió oral fins al final, perquè el que considerem el més important és que es treballi bé la base. Comprensió oral, comprensió escrita, d'acord? I interacció. Interacció bàsica, senzilla i quotidiana. Tenim un nou company del Ginet. Doncs, hola. Comencem ara possibles dubtes, Francesc o els altres companys, ens podeu situar una mica al vostre context i així nosaltres el que podem fer és ajudar-vos una mica per com enfocar aquest curs. Que sí, el Ginet, pots passar, el Ginet. Ara torna a passar. Ja està així de nou. Aleshores, si Francesc eres el que potser has obert càmera, t'hem pogut veure la cara, aleshores podries, si vols, situar-nos una miqueta i veure com podries enfocar aquesta formació al teu alumnat. Hola, sí, jo sí que la podria enfocar perquè tinc una vintena d'alumnes molt diversos, de moltes procedències, amb diferents aptituds, i crec que jo estic treballant amb ells 3-4 hores a la setmana i els materials, sí, m'he apuntat simplement per veure la metodologia que feu servir i els materials que utilitzàvem, d'acord? És això, jo tinc, com he dit, 3 hores de directes amb alumnat adult. Alumnat adult, perfecte. Sí, jo estic treballant en una escola per adults. No obstant això, l'any passat i l'anterior estava a instituts de secundària i també ja feia classe amb alumnat nouvingut. Perfecte. M'expliqué amb alumnat que tenia des de 13, 14, 15, 16, sí. Alemany, jurdus, tenien una miqueta de tot. I enguany és un poc diferent. Hi ha gent nord-americana, hi ha gent del Sàhara, marroquina, hi ha gent de Venezuela, i això, amb un nivell 0. Perfecte. I això és el que volia veure, com treballava avui i els materials. La pregunta, el que no m'ha quedat clar és com accedir. Com accedir, perquè jo tinc oberta la vostra pantalla i tinc nivells de coneixements del valencià, tinc A1, A2, B1, entra al nivell A1 i indicar quin és, segons el MERC, quines serien les capacitats. Has entrat per nivells. Doncs crec que la finestreta de curs és la que... Cursos, em diu cursos. Sí, veig ja. Cursos, o veig dalt. Exacte, sí. Cursos, curs A1 en línia gratuït. Exacte. Cursos en línia, curs en línia... Perfecte. Curs A1 en línia gratuït. Doncs el que faré és que els alumnes adults, per concretar una miqueta més, què és el que els ocorre? Que de vegades treballen, fan torns, de vegades no poden assistir a totes les classes i jo el que vaig és, això, en l'entorn aules, que és el que utilitzem en Generalitat Valenciana, és facilitar-los activitats en línia, converses, cançons, una miqueta tot. Molt bé. Doncs crec que aquest curs es complementaria a tot el material que tu ja has treballat. Podria ser, se'm passa pel cap com un xicotet d'inici autodidacta perquè l'alumne de forma així un poc més individual vaig treballant, resolent possibles dubtes o fent una mena d'estructura de com funciona la llengua, amb el vídeo, possibles cançons, imatges i paraules, d'acord? Jo crec que això seria el resum. Crearies, l'alumne, el mateix alumne de forma autodidàctica crearia la seva base i a partir d'ahir tu ja podries començar a treballar. Està molt bé que el mateix alumne ja adult o se n'adone de possibles dubtes que li poden anar sorgint i dubtes bàsics per després anar treballant. Qüestions un poc més altes. Sí que és cert que el professorat de valencià, la majoria estem acostumats a explicar nivells més alts, o tindre un tipus d'alumnat que tinga una base de comprensió. Però aquest curs va dirigit a alumnat que ve de 0, que no té comprensió. Sí, no, això mateix
quan estaves en aules de nouvinguts ja et trobaves amb situacions molt diverses des d'alumnat que té una llengua romànica com a llengua primera o en coneix, per exemple, gent que parla alemany però coneix el francès, no li resultava tan difícil com l'alemany que no en tenia ni idea, o l'urdu o una persona que només parla amàsic, ni francès ni res. Per tant, és això mateix. I amb els adults, igual, hi ha gent nord-americana que no té ni idea, però ni idea, ni idea. Molt bé, doncs jo crec que sí que te pot fer molt de paper, Francesc. No sé si el company o la companya que té la càmera apagada, no sé si vol fer alguna pregunta per escrit, pel xat, situar-nos una mica la seva situació, el context, i nosaltres resoldre-li. També tenim la companya Núria, però que ja la coneixem i jo crec que coneix també la formació a la perfecció. I a Ginet se n'ha tornat a anar, una llàstima, perquè és el Departament de Normalització Lingüística i potser tenia un altre context, uns altres possibles dubtes que no se n'ha anat, ha pogut ser. A veure si jo tinc accés als possibles dubtes que ens heu enviat alguns. Estar al dia de recursos. Vull saber com ho fa, recomanar algun lloc. Molt bé, doncs sí, és un lloc al qual hi ha persones que han dit que volien saber si seria recomanable, no? Per a, ja tot el món els pregunta, o molta gent els pregunta, a quin recurs podien treballar en valencià bàsic, i doncs aquest seria un. Bé, doncs com que hem sigut poquets, ha sigut molt més ràpid, no? Perquè no hi ha no hem fet tanta espera ni tampoc hem fet tanta resolució de dubtes, però bé, així estem, com que està enregistrat, la resta l'enviarem, la resta de companys i professorat veuran el vídeo, així que si teniu dubtes els que ara no esteu en directe i ho veieu en diferit, doncs ja sabeu, així estem les companyes del Centre Carles Salvador per resoldre-vos dubtes tant tècnics com lingüístics també, o d'ancorar el nivell o la formació, d'acord? Laia, una pregunta. Sí, clar. Simplement, jo podria inscriure'm i anar mirant els materials. Clar, exacte. Sí, sí. Doncs això farem ara mateix i així intentaré explorar tot el que teniu i vejam què puc fer servir i recomanar a l'alumnat. Sí, per a tu serà molt senzill, aleshores el que pots fer és veure les temàtiques per si t'interessen, o simplement fer com a alumne, tu faries d'alumne com un blog perquè entengues com funciona cada blog, perquè és molt repetitiu, tota l'estructura es repeteix en cada blog, i una vegada ho entengues podràs ajudar a l'alumnat. I que si un dia te sorgeix qualsevol dubte, ens telefones, ens escrius, ens telefones, el que necessites. Perfecte, doncs moltes gràcies. Gràcies a tu, que és el que ha participat, i bé, doncs així estem per a el que necessiteu. Gràcies per veure'ns i gràcies, Alina, per fer l'explicació. A vosaltres, disculpeu, però la tecnologia, la connexió... Mira que ho esperàvem, aquesta possibilitat, i bé, però sabia que tornaries, Alina. Gràcies. Doncs ens veiem. Moltes gràcies. Gràcies, adeu. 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 Adeu, xiques. Jo seré l'última